a l'estat. Vinga a fer bombolles, vinga a fer bombolles, en baixa, en el fons de l'estat. Vinga a fer bombolles per anar passant. Hola, Didi. Hola. Què t'agraden els peixos? Els peixos viuen dins l'aigua i tenen la sang freda. Molta gent pensa que no poden estimar, però no és pas veritat. Només estimen a qui volen. Llavors se'ls encén la sang. I com ho saben a qui volen estimar? No és pas gens fàcil. Es passen tota la vida buscant. Nedant per les aigües profundes que connecten tots els rius i tots els mares. Viatjant per les profunditats del món. I han d'escoltar atentament el cant de les granotes. Estan sempre a l'aguait i els avisen de seguida. I a mi? Qui m'avisarà? Tu hauràs de fer com els peixos. Viatjar molt i molt de temps per llocs profunds. Tota sola. I quan sentis que alguna cosa t'avisa, anar-hi sense por. Però com que tu no pots nedar per sota l'aigua com els peixos, hauràs de fer servir això. Per crear tots els mons que vulguis i viatjar fins al fons de tots. Fins que alguna cosa et cridi. Didi! Mira, iaia, mira quin peix. Carai, quin peix més maco. Però els peixos no dormen. I tu has d'anar a dormir. Però, iaia... Va, Didi, a dormir. Au, a dormir, a dormir. L'àvia sempre igual. Vinga això, ansi allò altre. Tot igual que sempre, perquè segons ella sempre ha de ser igual. Encabida, amidada i col·locada. Com cap una agulla en una capsa de mistos, o en un taüt, en un paller, en un jardí o en la bossa de mà d'algú en la multitud. Avui jo cabo en aquest cos en què ja havia capigut, en ma mare. Ma mare, mon àvia, i abans que elles, ma rebesàvia, i abans que elles, 1 milió de generacions distants dintre de mi. I ara, dintre de tu. Ara, de tu, dins teu, tu.
Em vibra la fibra. Noto res. Ho noto. Què coi té tanta potència? Em vibra la fibra dintre. Ho noto. Em vibra la fibra dintre. Ho noto. Ho noto. Em vibra la fibra. Em vibra la fibra. Em vibra la fibra. Ei, estàs bé? Com una reina, no t'ho pots ni imaginar. Per què ho dius? Dona, per tot això que t'ha fet, tot això que t'ha tret d'aquí dintre de... Ha sigut? És per això que estic tan bé. No t'ha fet mal? El doctor? Sí. I ara? Però si té unes mans de seda. Però, i què fa? Què vols dir? Vull dir, de què va tot això? Què és això? Tot això? Però que no l'has vingut a veure? Jo no, no. I què hi fas aquí? No sé. És que no sé on sóc. Així, la que no està bé ets tu, au. Passa cap dins. Qui? Sóc la Didi. Hola, Didi. Ai, doctor, no sé què em passa. Tinc alguna cosa aquí dintre que no em deixa viure.
Tot em tremola, tot em fa figa. Mira, Didi, els tremolors no són lo important. El que som avui ve dels pensaments d'ahir i els pensaments d'avui són els que construeixen el demà. Això que tu tens és fantasia. Que no, que el que em passa està aquí dintre. No, el que et passa no està aquí dintre. El que et passa està aquí dalt. Mira, doctor, no em vinguin tonteries ni amb romanços, d'acord? Sap què em passa a mi? Sap què em passa? Que em vibra la fibra. Que et vibra la fibra? Sí, la fibra em vibra. A veure com és aquesta fibra. Dir amant animals, sense cap esbós humà. I dir gasela, dir cigonya, dir papallona. I accedir al món que acordi dir les lliçons diàries. Dir vull això. Dibuixos i acudir a l'adiament brillant, dissenyat pel sobreviure, adient dels animals aerodinàmics. Amics de pensament agafadís. L'arma per no acobardir, amb el doble fil de l'agre i dir-me Didi, sigues afuadissa. Gat decidit que cap aixafadís no t'enganxi l'afrodísia. I així antecedir a l'anodínia de l'ésser adiamantat. Plata sense peixira, que té els ardits per ascendir a la imaginació i fer de l'ocell voladidí o fer de l'armadillo quan s'amagui l'atordiment de dir sí, que és l'udol de l'inaudible. No, no claudiquis, càndida Didi, criatura i bandida dels atributs animals cardinals, per condir el pensament conreadís contra... Dir cordial però salvatge, sense covardia, creació custòdia i la dedicació decidida d'animalitzar, d'aixondida, Didi. Som-hi, Matamor!
el tenim a sobre. Mira. La peça que ens faltava. Perfecte. Perfecte. Benvinguts de nou al meu cervell, ple d'ardits per ascendir a la imaginació. I passa allò que sol passar en els somnis. Canto. Ballo. Salto. Recito. Soc i no soc. Aquest és el pa de cada dia. Acordo dir les lliçons diàries per accedir a un món que mai no arriba. Una vegada i una altra i se'n tornem i un altre cop. No claudiquis, Candida. Però al final vaig trobar els meus talents. Però les tetes tenien un caràcter molt dolent i sempre estaven enfadades. Prou, ja no puc més! Ai! Apa, bon vent i barca nova. Sense els meus talents, i més plana que la nòvia d'en Popeye, havia d'empescar-me un nou treball. A veure què t'empesques, Didi. A veure què t'empesques. El pescava i el retornava. El repescava i el retornava. El repescava i el retornava. I quan sembla que no te'n sortiràs mai més, tornen les mamelles i la vida se te'n passa cap a un nou treball. Didi toca glàndula, toca rinoglàndula, prem el corn. Amb els llavis glàndula, amb la llengua glàndula, paradís. És la primera glàndula
la mare de les glàndules. I ara, Rino, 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 com estàs? Tan ultracalent que procrearàs. És l'Eva mitocondrial, arrel de vida animal. És l'ancestre primitiu, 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 femení. Jo? Jo no he entès per res d'aquesta pel·lícula. Jo tampoc, Com un somni estrany, una mica. Ei, però és que tampoc cal entendre-ho tot, no? O sigui, segurament la protagonista tampoc entès res. Sí, però tu, aquesta Diamante, ja em diràs tu tot el que li passa. Saps què passa? Que hi ha coses que, no sé, no cal fer-les per res, es fan per instint, sense motiu. Sí, potser sí. Sí, potser no. I ara? Ei, pescador! Ei! Ei! I ara què faig? Deixa-ho córrer, Didi. Igual que la teva mare, la teva àvia i la teva besàvia. Així que, me'n desentenc? Començo un nou treball? Sí, aquest ja té vida pròpia.
Thank you.